Itàlia. Ahir dissabte ho va fer per 2-0 davant el Premià. El primer gol del Castelló va arribar com a conseqüència d'este penal de Guinau. El murcià Fuentes Jiménez no va dubtar en assenyalar la pena màxima. Per si tenien algun dubte, els oferim la repetició de la jugada. L'estirada de Rodon va ser inútil, ja que el baló es va allotjar al fons de la porteria en el llançament de Caneda. En la segona part, esta acció individual de Córcoles va acabar en gol. El jugador del Castelló se'n va de tots els rivals que li hissen el pas i fa el 2-0. L'única ocasió de perill per al portal de Fernando va ser este llançament de Sergio, que resol el brau porter del Castelló. Final a Castàlia, Castelló 2, Premià 0, i els orelluts pareixen estar abonats a este resultat. La victòria...